Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I avui us volem parlar de cirurgia bariàtrica, en concret la que es porta a terme a l'Hospital Sant Joan de Reus, perquè estan d'enhorabona. Per parlar-nos d'aquesta especialitat i de les notícies que us explicarem tot seguit, tenim amb nosaltres el doctor Daniel del Castillo, metge especialista en cirurgia i durant 37 anys ha estat el cap de servei de cirurgia de l'Hospital de Sant Joan i també, en aquest cas, és el director de la unitat de cirurgia i laboratori de cirurgia experimental de la Facultat de Medicina de Reus. Un càrrec prou llarg. Doctor, benvingut. Bon dia, benvingut i gràcies per la invitació, amb la qual espero que puguem clarificar aspectes actuals de tot aquest món que cada vegada és més vull dir, important i que bueno, pues hi ha encara moltes parts que no es coneixen del tractament de l'obesitat extrema, obesitat mòrbida, a través de la cirurgia, denominada cirurgia bariàtrica. La primera pregunta és evident per qui no conegui aquest concepte de cirurgia bariàtrica. Què és o en què consisteix? Sí, la cirurgia bariàtrica, aquest nom bariàtrica que ve del grec baros, que vol dir pes, voldria dir cirurgia del pes. Efectivament, en els seus inicis, en els anys 50, s'intentava pues, amb les obesitats extremes, també denominades mòrbides, això, aquests termes van canviant, però que són aquelles situacions de pacients que mitjançant pues, tractaments conservadors, dietes, fàrmacs, etc., no aconsegueixen pues, disminuir el pes. Però el més important és totes les malalties que hi han i que rodegen aquesta obesitat important, que li denominem comorbilitats, i són malalties que no únicament disminueixen la qualitat de vida del pacient, sinó, pues, i no voldria ser alarmista, però la quantitat de vida, perquè parlem d'hipertensions arterials mal controlades que necessiten molts fàrmacs, diabetis tipus 2 que cada vegada pues, necessiten els pacients més controls, més fàrmacs, insulina, etc., risc cardiovascular, problemes respiratoris, en fi, hi ha un llistat enorme d'aquestes comorbilitats que estan relacionades amb aquest pes. Per tant, disminuint d'una manera significativa aquest pes, aquestes comorbilitats pues, disminueixen, es controlen millor i inclús, i no és infreqüent, poden arribar a desaparèixer absolutament. Pacients que ja no deixen de ser diabètics, no prenen ja fàrmacs per la hipertensió arterial, etc etc. Si no tinc mal entès, fa relativament poc que han rebut l'acreditació de Centre d'Excel·lència per a Cirurgia Bariàtrica per part del SECO, en aquest cas, la Societat Espanyola de Cirurgia de l'Obesitat i Malalties Metabòliques, oi? Efectivament, aquesta societat, que és la societat, pues, de fet, és l'única societat que hi ha a l'estat espanyol i que és la que és la més, bueno, té tota la total sobirania, una societat espanyola de cirurgia de l'obesitat que pues, ha anat creixent, cada vegada hi ha més cirurgians que realitzen o equips que realitzen aquesta cirurgia i aleshores seguint una mica pues, els controls de qualitat se demana que no únicament els cirurgians que practiquen aquesta cirurgia que també han d'estar acreditats, és a dir, han de tenir com un carnet de conduir, que a més hi ha diversos nivells, no? Podríem dir bàsic, mitjà o expert, pues, també les unitats o aquests grups dels centres assistencials que poden ser públics o privats, això és independent, pues, bueno, poden optar, vull dir, és voluntari, això poden optar a l'acreditació. Aquesta acreditació també té dos nivells, una bàsica i una d'excel·lència, on en teoria quan s'arriba a aquest nivell pues, vol dir que estàs preparat per fer tot tipus de cirurgia, atendre tot tipus de complexitat. Aquesta acreditació se realitza a través de, bueno, diguem-ne, has de demanar primer que t'acceptin acreditar-te, és a dir, en el procés. Una vegada això, pues, evidentment, els membres o els components pues, s'hi han de posar a treballar. Se demana pues, un registre dels pacients, evidentment, tot això passant per comitès ètics i preservant pues, tota la confidencialitat legal, que en aquests moments ja sabem que és molt important, i a través de protocols de seguiment de pacients
visites a llarg plaç, 5-10 anys d'aquests pacients, també evidentment amb el suport d'altres especialitats. No podem oblidar que la cirurgia bariàtrica no és únicament cirurgia, que és l'essència, però que també hi ha altres professionals, endocrins, dietistes, digestòlegs, psicòlegs, psiquiatres, etc., que també hi col·laboren. Però quan arribem a formar aquest grup, aquesta gran xarxa, i que funciona d'una manera harmònica i sincronitzada, pues vol dir que, bueno, pues que anem pel bon camí, i això ens permet, pues, al cap d'uns certs anys d'haver treballat d'aquesta manera, pues, demanar l'acreditació. Aquesta acreditació, com la majoria, venen uns auditors i revisen tots aquests protocols, la manera de funcionar, etc. Si tenim les taules de la sala d'intervencions quirúrgiques, dels quiròfans, pues, preparades per aguantar pesos extrems, les consultes externes, unes bàscules especials, però sobretot el funcionament, el més podríem dir harmònic i metodològicament parlant, pues, sincronitzat de totes les especialitats. I aleshores, bueno, pues, en el mes de maig va venir, pues, l'auditoria, i que ens va donar, pues, diguem-ne, la bona notícia de que ens consideren ja centre acreditat d'excel·lència, que és el grau. Això, evidentment, aquestes acreditacions s'han de revisar, no és de per vida, això són 4 anys, i cada 4 anys s'ha pues, de revisar si mantenim, diguem-ne, aquest nivell. I jo, bueno, encara que, com ja he comentat abans, amb el micro tancat, estic ja en fase de jubilació, però estic totalment segur que tot l'equip continuarà i encara ho farà molt millor, i creixerà això, pues, sense cap mena de dubtes, vull dir, cap al nivell superior a l'excel·lència, que no sé quin és, però bueno. Segur. Sí. Doctor, aprofitant que comentava això, com a centre hospitalari, en aquest cas a l'Hospital Sant Joan, què suposa rebre un guardó com aquest? Bueno, és una gran satisfacció a la feina feta. És un reconeixement d'una feina dura. Els inicis d'aquesta cirurgia, com molt bé ha comentat, fa 37 anys no hi havia la tecnologia que tenim ara, ni els mitjans diagnòstics, ni els protocols. Eren cirurgies una mica quasi heroiques, i que no hi havia la laparoscòpia, no hi havia la robòtica, que ara hi ha també a l'Hospital de Sant Joan, s'ha estat començant amb excel·lents resultats, i aquestes cirurgies tenien un risc molt elevat. No és el cas actual, i a la pregunta, pues, bueno, aquest és, diguem-ne, la guinda, no?, d'una feina intentant fer-la el millor possible a través d'un excel·lent equip, que en aquests 37 anys, pues, han anat treballant, i bueno, pues, és aquest reconeixement, aquesta satisfacció de que, bueno, i a més a l'hospital on jo tota la vida he treballat, excepte el meu període de formació, que vaig fer a l'Hospital Clínic de Barcelona, per tant és el meu hospital, i la meva segona família està allà, bueno, pues, és aquesta satisfacció al moment ja de la meva jubilació, que la cirurgia bariàtrica, que és referència, a més, a la província de Tarragona. Tot just li anava a preguntar per això, que s'ha aconseguit en l'equip que vostè ha capitanejat ser referents a la província. Exacte, sí, som referents, i això d'una manera, podríem dir, oficial, a través del que és el Servei Català de la Salut. El Servei Català de la Salut, ja de fa molts anys, pues, hi ha certes patologies, certs procediments que es fan en uns hospitals o altres, i en diversos nivells d'hospitals. Aquesta cirurgia es considera d'alta complexitat, i ja es va, bueno, pues en aquell moment es va acordar, i, bueno, i ens van demanar també, ja que vam començar, pues, l'any 87-88, aquesta cirurgia, que anéssim, diguem-ne, pues, progressant amb aquests pacients, no? I, bueno, pues, com hi ha un equip perfectament consolidat, pues, som referència, que vol dir que, bueno, que tota la patologia de la província ens arriba a nosaltres i a tot l'equip multidisciplinar. En el mateix congrés en el que vau rebre aquest guardó, també se us va donar un premi, en aquest cas, a la millor comunicació oral, correcte? Sí, això també és motiu de satisfacció. Una de les, podríem dir, en certa manera, dels punts diferencials del nostre equip, referent potser amb els altres de l'Estat espanyol, és que des del primer moment hem fet recerca, tant recerca clínica com experimental, com ja ha dit
dit, doncs, a la Facultat de Medicina, i he estat el director de la unitat de cirurgia durant molts anys, i sempre hi ha hagut molta recerca. La cirurgia bariàtrica i la cirurgia, per tant, de l'obesitat greu, sempre, del meu punt de vista, requeria investigar no únicament les causes de la malaltia, sinó nosaltres com a cirurgians, les tècniques quirúrgiques, que com ja hem dit són complexes i no exemptes, sobretot fa molts anys, d'efectes secundaris, i aleshores en aquestes línies, diverses línies d'investigació que en moltes ocasions també és en col·laboració amb altres centres de la província i fora d'inclús de Catalunya, i amb una de les comunicacions que es van presentar en aquest congrés d'Oviedo, el 25 congrés, es va donar el premi a la millor comunicació, que és un tema sobre el fetge gras, l'esteatosi hepàtica i totes les determinacions que es poden fer com amb efecte predictiu, i que també és un estudi que està fet amb altres equips i grups d'altres hospitals, com és Joan 23, i que seguim treballant d'una manera molt, molt, molt propera, colze a colze, uns i altres. En aquest sentit, aquest estudi, si no tinc mal entès, jo en aquest camp soc bastant, tinc poques nocions, sí que en aquesta presentació que es va fer, la idea és que es puguin arribar, en aquest cas, a evitar mètodes de diagnòstic que actualment resultarien invasius, o que podrien resultar invasius pels pacients. A través d'uns marcadors bioquímics que els correlacionem amb les biòpsies de hepàtiques que es realitzen simultàniament al mateix moment de la intervenció quirúrgica, i aleshores s'intenta correlacionar el grau de gravetat o que aquestes malalties hepàtiques, de l'esteatosi hepàtica, el problema que tenen és que a vegades poden evolucionar a pitjor, malgrat inclús la cirurgia, arribant ja a altres problemes com són la cirrosi hepàtica i inclús que el pacient sigui candidat al trasplantament hepàtic, no? Com molt bé ha preguntat, aquests estudis intenten, detectar d'una manera més precoç i sense fer mitjans o tècniques invasives, l'estat de gravetat del fetge gras, de l'esteatosi hepàtica. Doctor, jo pregunto, escoltant les respostes que em dona, quan es determina que s'ha de fer o és correcte fer una cirurgia bariàtrica? És a dir, s'ha arribat a un punt en el que dius, s'ha intentat tot el que es podia fer perquè aquesta persona, aquest pacient, perdés pes, i no hi ha cap altre? És l'últim recurs, la cirurgia bariàtrica? Inicialment era l'últim recurs, no? Les tècniques i l'eficàcia del 98 o 99% de la cirurgia, havent baixat moltíssim el risc gràcies a la laparoscòpia, instruments nous, ara la robòtica, fa que potser ja no sigui l'últim recurs. Per què? Perquè estem parlant d'una malaltia molt greu, crònica i progressiva. L'obesitat, si no es fa res, va augmentant el pes del pacient, però sobretot, com dèiem al començament, van apareixent aquestes comorbilitats, que són cada vegada més difícils de controlar, i si bé òbviament aquests pacients han de ser valorats per endocrinòlegs i per l'equip de dietistes i nutricionistes, a banda també de psicòlegs i psiquiatres, quan el pacient ja té un grau d'obesitat, que normalment els protocols ho establim amb l'índex de massa corporal, el pes dividit per l'alçada al metre quadrat, els protocols ja, si un pacient té un índex de massa corporal de 50, ja sabem que, almenys fins a l'actualitat, els tractaments conservadors són d'una eficàcia mínima. Fàrmacs van sortint, però també tenen els seus efectes secundaris, poden arribar a baixar alguna cosa de pes, a vegades hi ha el famós efecte rebot, és a dir, que tornes a recuperar i et poses amb un pes encara superior, i aleshores la cirurgia bariàtrica, que també, evidentment, té un tant % de fracassos, etc. Vull dir, tot això és
realment complexa. Hi ha pacients inclús que s'han de fer dues intervencions quirúrgiques, primer una i al cap d'un any o dos una altra. La qüestió és de que, bueno, pues, com preguntava, no crec que ja sigui l'últim recurs en determinats pacients, eh? Tot i que tots han de passar, lògicament, per un control endocrinològic, dietista i nutricionista. Comentava també, doctor, que els riscos han descendit força al llarg dels anys i també a través de la implementació de la tecnologia, oi? Efectivament, i això del risc és molt interessant, posar en una balança quin és el risc d'un pacient amb una obesitat greu, mòrbida, amb comorbiditats, d'acord, de tenir pues, conseqüències i malalties, inclús risc de mort, de mortalitat, si posem en una balança això, sense fer res, o el risc de la cirurgia. I clar, els estudis, hi ha un estudi molt conegut de ja fa més de 15 anys a la revista Lancet, que demostra que la cirurgia de la obesitat, la cirurgia bariàtrica, té 100 o 200 vegades menys risc que no fer res. Per tant, un pacient que no fem res o intentem fer alguna cosa però que no funciona, pues, té molt més risc aquest pacient de tenir pues, conseqüències, morbilitats importants. Parlant de cirurgia, quina mena de cirurgia bariàtrica podem trobar? Perquè al final, potser, com a tot arreu, no? Hi haurà diversos mètodes, alguns més invasius, d'altres no tan invasius. Vaja, pregunto. Bé, exacte. Totes les tècniques s'han d'intentar, i de fet és així, per la laparoscòpia. Ja sabem que la laparoscòpia és a través de petites incisions a l'abdomen. Se pot fer el que abans se feia per una gran incisió, una laparotomia de 30 o 40 centímetres. Uh-huh. Tot això, a la laparoscòpia li dona, evidentment, menys risc per la menys invasivitat, però també li augmenta la precisió a les tècniques. Bàsicament es podria dir que hi ha dos grups de tècniques i de cada grup n'hi ha moltes i hi ha moltes variacions que a vegades són inclús preferències personals. I hi ha el que denominem les tècniques restrictives, on únicament, dic únicament perquè les altres tècniques que comentaré pues, tenen algun... afegim alguna cosa més, aquest únicament vol dir que fem pues, el que la gent denomina reducció d'estómac, és a dir, provoquem fem un estómac més petit, normalment s'ha d'estirpar aquest 90% d'estómac i queda com un 10%, normalment avui dia és el que denomina màniga o en anglès sleeve gastrectomy, i que a través d'aquesta reducció de la capacitat de l'estómac, a part d'això, també això provoca una sèrie de canvis metabòlics positius. Això és una de les coses que nosaltres, el nostre grup de recerca, pues, ja fa anys que estem investigant en aquest terreny. La qüestió és de que aquest estómac més petit provocarà una sacietat més immediata i, per tant, si cap menys aliment, pues, menges menys. No? Uh-huh. Però no és únicament l'aliment, com deia, són els efectes metabòlics. Després hi ha un altre grup de cirurgies, de tècniques, que també es provoca una restricció gàstrica, però a més afegim una disminució de l'absorció dels aliments a nivell intestinal del budell prim, i d'aquestes hi ha avui dia un munt de variacions. No? La més clàssica és el que denominem el bypass gastroiaional, on una porció d'aquest budell prim rebrà l'aliment, però com en aquesta porció de budell prim no hi haurà, perquè fem un bypass, un desviament, no hi haurà els sucs gàstrics, suc gàstric intestinals, biliars i pancreàtics, aquests aliments no s'absorbiran tant, s'absorbiran molt poc, amb el qual provocarem una disminució, no vull dir malabsorció, però sí una hipo o disminució de l'absorció intestinal, conjuntament amb la restricció gàstrica, i també aquí hi ha molts efectes metabòlics positius que són fruit de moltes investigacions i moltes hipòtesis, però algunes d'elles ja demostrades, pues el pacient perdrà pes i també disminuirà, diguem-ne, aquest risc. Hem de dir que tant és així, aquests efectes metabòlics, que també existeix el que denominem cirurgia metabòlica, que ja no és aquella cirurgia que pretén disminuir el pes, però que gràcies a la cirurgia bariàtrica s'ha descobert, per exemple, pacients diabètics importants que tenen uns petits sobrepès, però que en canvi no es controla bé la seva diabetis, doncs aquestes tècniques, o semblant aquestes tècniques que fem per cirurgia bariàtrica,
poden millorar o inclús resoldre, com resoldre la seva diabetis. I això, bueno, això es denomina cirurgia metabòlica, i també els que ens hem dedicat a la cirurgia de la bariàtrica, també, degut a que les tècniques són similars, també oferim aquesta possibilitat, cirurgia metabòlica. De fet, les societats científiques, com la mateixa SECO, es denomina Societat Espanyola de Cirurgia de l'Obesitat i Enfermedades Metabòliques, és a dir, que ja hem afegit també la diabetis, la hipercolesterolèmia, els triglicèrids, etcètera, etcètera. Aquests, bàsicament, diabetis, colesterol i triglicèrids és el que aquesta cirurgia també millora d'una manera significativa. Doctor, anem acabant, però sí que m'agradaria fer un apunt tot just abans de que acabem aquest podcast, i també marcar una data, perquè a finals del maig de l'any vinent, de 2025, s'organitza el 26è Congrés Nacional de la SECO, que en aquest cas tindrà lloc aquí a Reus, com m'ha comentat. No sé si ens podria avançar una miqueta, entenc que també és una fita que realment hagin pogut portar el Congrés aquí. Sí, explica'm una miqueta. Efectivament, ja farà un parell d'anys vam presentar la candidatura al congrés que es va fer a Sant Sebastià, i pues vam guanyar en front d'altres ciutats. Això es fa per votació, l'assemblea i la Junta ens va donar aquesta confiança. Ja portem ja uns mesos treballant en aquest congrés, que es realitzarà a Reus, a la Fira de Reus, on hi haurà també una sèrie de professionals de tot l'estat espanyol, però també hi haurà uns invitats de prestigi, tant nacionals com internacionals, i que estem preparant amb moltíssima il·lusió. És un fet que jo personalment, era una cosa que soc membre cofundador d'aquesta societat també en aquests finals dels anys 80, i sempre m'ha fet molta il·lusió aconseguir aquest congrés, i bueno, ja estem encarrilats. Doctor Daniel del Castillo de Jardín, moltíssimes gràcies per apropar-nos i donar-nos una miqueta de llum sobre la cirurgia bariàtrica, i enhorabona per aquests guardons que han aconseguit vostè i l'equip també. Moltes gràcies per la confiança, i com ha dit, l'important és l'equip, perquè això una persona sol no ho fa, i és un equip que, com hem dit també al començament, que funciona d'una manera harmònica, i anem fent sinergies, i per això me'n vaig amb molta satisfacció. Dic que me'n vaig perquè, com he dit, m'estic jubilant, i això és motiu de molta, molta satisfacció i molta emoció. I alhora també l'emplacem a que de cara a l'any vinent pugui venir aquí als Compodcast per poder-nos presentar aquest 26è Congrés de la SECO. Estarem encantats. Moltes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, doctor, i moltíssimes gràcies també als qui ens veieu i ens escolteu. Ens veiem i també ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure.